Que vull un hospital? Clar que sí, però no un hospital com aquest. Vull un hospital on puga vindre a parir i puga portar a les meues xiquetes quan caiguen malaltes. Vull una Llíria moderna i habitable, però també respectuosa amb la història i el patrimoni. No volem projectes que arriben tard i són insuficients. Perquè jo vull una ciutat volcada amb l'educació, amb instal·lacions dignes per als nostres xiquets i xiquetes. Perquè jo vull que Llíria siga la capital d'una comarca d'un país d'alta qualitat. Perquè cal més treball i de més qualitat. M'imagine una Llíria dinàmica i participativa, on els joves tinguem un paper rellevant. Perquè volem més zones peatonals i poder desplaçar-se en bici. Soc candidat d'Iniciativa Compromís, perquè vull una Llíria emprenedora i generadora de llocs d'ocupació. Una Llíria plena d'oportunitats i força de futur, on tots i totes gaudim d'una qualitat de vida i d'un bon benestar. Com a candidat del bloc Compromís, vull que convertim Llíria en un autèntic motor econòmic, social i cultural. Tenim un disseny per a la nostra ciutat del segle XXI, per a una societat oberta i plural, perquè sóc com tu i volem una Llíria com tu la vols. Per tot això i molt més, volem que sigues la nostra veu. Vine i participa. Activa't a Compromís per Llíria. Perquè som Llíria!